Doncs arrenquem amb la primera taula de debat. Hem intitulat aquesta taula de la següent manera: fer efectiu un propòsit competencial en un món complex. Tenim la moderadora de la taula, ella ens explicarà directament què vol dir això, la senyora Fina Monell, que és la directora de l'Escola Ítaca de Manresa. Després tenim com convidat especial el senyor Carlos Vargas, que és l'Official Senior de projectes de la secció d'Aliances, Cooperació i Recerca de la UNESCO i el coordinador del programa Rethinking Learning in a Complex World. Aquest informe és un dels treballs que Escola Nova s'ha basat en el moment també de definir el seu marc. Per tant, ens interessa molt tenir avui aquí la visió i l'aportació de la UNESCO en aquest aspecte. Després tenim el professor Joan Manuel del Pozo, professor de Filosofia de la Universitat de Girona, i també tenim l'honor que és el patró de la Fundació Jaume Bofill. Doncs, Fina, tens el terreny, endavant i gràcies. Som-hi. Bé, bon dia. Jo, de bon començament, vull fer un agraïment a l'organització per fer-los aquesta proposta i per donar-me l'oportunitat, com a mestre d'escola, de compartir un espai amb el Carlos i el Joan Manel d'aquestes característiques. És un repte, és un honor i és un repte important, però l'encaro amb la gran il·lusió de veure tota aquesta sala tan plena de persones que estem tots tan inquiets per l'educació en aquests moments a nivell global i a nivell de l'escola, que és d'on jo provinc. Jo hi tornaré d'aquí una estona. També vull agrair al munt de mestres i fer-los presents aquí, que ara són a les aules. I que han possibilitat que algú, com ara jo mateix, i segur que molts de vosaltres, avui puguem ser aquí. I també vull agrair, vull fer-los presents, més que agrair, als mestres de la nostra escola, els que han fet possible que jo avui pugui ser aquí i que fan la nostra escola cada dia. I som-hi. En el programa diu que tractarem sobre la necessitat d'establir un propòsit educatiu pròpiament competencial en un món cada vegada més complex i incert, i sobre com els canvis estan forjant noves condicions que requereixen perspectives innovadores des de les quals es pugui entendre la governança de l'educació i del coneixement. O sigui que la cosa és espessa i complexa. Per això tenim presents sempre dos informes UNESCO, no un sinó dos. Un que és el de l'any 95, que s'ha anomenat sovint, i un que és de l'any 2015. I en un ens han parlat ja de l'aprendre a conèixer, a fer, a conviure i a ser. I en l'altre ratifica que això és plenament actual. I també tenim present els 7 principis de l'educació que ens presenta l'OCDE, en el marc d'aquesta escola avançada. D'aquesta escola que en diem avançada, en diem del segle XXI, però és que el segle XXI és avui, és l'escola d'avui, no l'escola del futur, és la d'avui, i és possible avui. El títol diu fer efectiu un propòsit competencial en un món complex. I a l'hora de plantejar això faig dues propostes a les persones que compartim taula i que són: la primera fa referència a una qüestió temporal, que és ens mirarem, només farem miradetes a un passat per no oblidar d'on venim, de qui i de què som hereus. Nosaltres, en el nostre país, som hereus d'una escola única, laica, catalana i democràtica. I, per tant, em sembla que no ho hem d'oblidar, si més no ho posem aquí sobre. També ens mirarem, fer miradetes temporals, al present. A un present perquè aquí ens hem d'aturar, aquí ens l'hem de mirar en profunditat. Aquí hem de reconèixer els encerts i els desencerts per intervenir-hi, per modificar, per fer d'aquest present un altre possible present, que ens deixi transformar
el que ens sembla que s'ha de transformar i ens deixi lluir el que ens sembla que pot lluir. Per intentar intuir un futur que ja s'ha parlat i ja ha quedat clar que no és difícil d'imaginar. Gairebé no el podem ni intuir, però sí que continuarem sent humans, això segur. I això és l'educació, i d'aquí té a veure l'educació. La segona proposta és que jo, com a moderadora, i a veure si podem donar respostes, obrirem molts interrogants, segurament més interrogants que respostes. Però en tot cas estarem connectats o en línia amb una frase de l'informe UNESCO que diu que un currículum humanista és el que planteja més preguntes que respostes. I a l'escola sabem molt bé que si les preguntes tenen un caire que no responen des dels mitjans tecnològics que tenim, és que aquella pregunta és interessant. Quan la pregunta la respon no ho és tant. Ho agruparem en 3 grans blocs, seguint el títol de la nostra intervenció. Començarem per la complexitat. Continuarem per al propòsit competencial i mirarem de continuar, si el temps ens hi acompanya, per l'organització d'aquest aprenentatge. Engeguem. Ja veieu que els papers no és el que més dominem. La complexitat, un món complex. Que el món és complex em sembla que no és novetat. Jo ho havia sentit a dir als avis. És tot molt complicat, va tot molt de pressa. I ara, si fem la retrospectiva dels nostres avis, no anava tan de pressa i s'ha ara que va de pressa. Així és que, si continuem aquesta línia temporal, vés a saber com anirà d'aquí un temps. Per tant, el món ha sigut i és complex. Potser no és aquest el problema o la cosa a afrontar. Tenim un món amb la globalitat, amb la diversitat, amb molts models de famílies, amb un accés d'informació i un accés a la informació immediata gairebé. Hi ha una ampliació d'oferta en tots els camps, d'oferta educativa, d'oferta professional. No sabem quines seran les professions, quines seran les feines, quines seran les necessitats del món d'aquí 20, 25, 40 anys. No les podem intuir, no les podem. Per tant, potser l'única manera de poder viure això i de posar-hi una certa simplificació estaria precisament en acceptar que és així i que no el anem a aturar. És així, ja està. Ara, a partir d'aquí, com ens hi posem? Llavors, la pregunta global que començaríem seria: com podem educar en el benestar de les persones, en aquestes persones lliures i responsables que es nomenava fa un moment, en aquest món en el qual estem immersos i del qual els propis mestres en formem part, no en som elements exteriors. I en aquesta educació, aquestes necessitats primeres, bàsiques, dels infants i els adolescents han variat, continuen sent les mateixes. A on som amb tota aquesta temàtica? Doncs passo la paraula. Vosaltres mateixos. Qui parla primer? Sí? Doncs endavant, tu mateix. Muy bien. Adelante. Bueno, menuda pregunta. Vamos a intentar dialogar un poco al respecto. Muchas gracias por la invitación. Buenos días a todas y a todos. Para mí es un placer estar en este evento, así que muchísimas gracias por la invitación. Es muy difícil, es un sentido muy imbricado los elementos que tienen que ver con el propósito, con el contexto, porque son, digamos, se realimentan mutuamente, y sobre la organización del aprendizaje. En la UNESCO, que es donde trabajo, voy a presentar un par de laminillas. No voy a parar demasiado en ello, pero para decir que buena parte de los argumentos que ahora trataré de esgrimir alrededor del propósito y alrededor del contexto en el que se inserta la educación
parten de esta publicación que ya se ha mencionado y que me parece que han trabajado todas las personas que forman parte de esta Escuela 21, que es replantear la educación hacia un bien común mundial. Justamente este era el propósito de la publicación. Era poder repensar cuál es el propósito de la educación en los tiempos de hoy, en los tiempos de cambio. Se mencionaba ya, han sido 20 años desde el informe de L'Or, y aunque sigue siendo vigente, aunque los 4 pilares de la educación siguen todavía formando y forjando sistemas educativos y currículos, han pasado 20 años y las condiciones son distintas. Al día de hoy, ¿cuál sería el propósito de la educación y la organización del aprendizaje en un mundo que es complejo, que es cambiante, que es contradictorio? Y el objetivo de esta publicación era justamente esa, poder abrir e incentivar el debate, así que qué mejor que este espacio para hacerlo. Como decía Fina, ayer con Joan Manuel, con Fina y con Eduard, definíamos un poco la organización de este panel y pensábamos que el contexto era clave para poder decir para poder dar respuesta a qué tipo de competencias queremos, para qué tipo de sociedad y cuál es el contexto en el cual insertamos nuestra acción educativa. La publicación de Rethinking Education y algunas otras, tanto de la UNESCO como de otros organismos, plantean algunas paradojas interesantes para la educación. Una de ellas es, y siguiendo la intervención de Federico Mayor, una de ellas tiene que ver con un mundo en el cual existe hoy un mayor nivel de riqueza, ¿no? Niveles inusitados de producción, de crecimiento económico, pero que sin embargo han venido acompasados de mayores niveles de vulnerabilidad, de desigualdad y de exclusión. Este crecimiento económico igualmente ha venido acompañado o ha provocado deterioro ambiental, la degradación de los ecosistemas, el calentamiento global, preocupaciones que son ahora globales. También el cambio que se ha suscitado, pensando un poco en términos de temporalidad, de 1990 a la fecha y del 96 en que se publicó el informe de L'Or a la fecha, la intensificación de la globalización de la movilidad, la globalización de las telecomunicaciones, ha hecho que esta sea quizá la primera generación que está completamente interconectada, las personas jóvenes y no tan jóvenes también. Sin embargo, esta interconexión, esta movilidad, estas comunicaciones constantes, que podrían ser una ventana para promover un mayor entendimiento y un mayor diálogo, también han venido acompasadas de mayores niveles de intolerancia, de radicalismo y de conflictos. Asistimos a un mundo en el que hay un aumento de la discriminación y la violencia de género. En este contexto se plantea entonces la necesidad de contrarrestar un discurso dominante que existe sobre la educación y que existe también sobre el desarrollo, a partir de una reafirmación humanista de la educación, que es un poco lo que mencionaba Federico Mayor. Y la importancia también, al contrarrestar un discurso hegemónico, de recontextualizar los principios fundacionales para la gobernanza de la educación. En particular, entendiendo la educación como un derecho humano para todas y para todos y como un bien público. De hecho, la publicación lo que hace es preguntarse si es posible incluso pensar en la educación como un bien común, es decir, que abre el aspecto no solamente a la responsabilidad estatal, sino también a la responsabilidad de todas y todos y a la participación en la definición de los objetivos de la educación, que es algo que me parece central para pensar en las competencias. Una notita más acerca del contexto. A mí me parece que podemos entender hoy digamos que el discurso hegemónico acerca de la educación y el discurso hegemónico acerca del ideal de sociedad en el que vivimos a partir de ciertas tensiones. Una de ellas es, vemos ahora en el discurso educativo
una tendencia importante hacia el utilitarismo, es decir, a entender la educación como solamente aquella que es útil para un cierto fin, y este fin suele ser el desarrollo de capital humano, el empleo, el bienestar entendido como la producción económica, y esto lleva a una gobernanza de la educación basada en un sistema de inversión y retornos. Es decir, se invierte en aquella educación que se supone valiosa por los retornos que puede tener a la inversión, que suelen ser retornos usualmente económicos. Se empieza a hablar ya de retornos sociales, de otro tipo de retornos, pero digamos en términos de gobernanza de sistemas, son los retornos económicos los que están llevando un poco la educación. Y eso tiene que ver también con qué tipo de competencias son las que se consideran no solamente socialmente relevantes, sino económicamente benéficas. Parte del contexto tiene que ver con el discurso de la globalización y diría yo de un cierto tipo de globalización. Es decir, Boaventura de Sousa, que es un sociólogo portugués, habla de distintos tipos de globalización. Debemos de hablar de globalizaciones en plural y no de un solo tipo de globalización. Pero aquí me refiero a un cierto tipo de globalización, que es la globalización, digamos, de arriba hacia abajo. Él habla de globalismos localizados y no de localismos globalizados, un poquito el revés de lo que se quiere hacer aquí, me parece. Y en este imaginario de la globalización impuesta, de la globalización a partir del discurso de los cambios, de la rapidez de los cambios, de la necesidad de adaptación, se pierde también un poco la esencia de el para qué adaptarse o el adaptarse a qué. Es decir, la educación como un instrumento de la adaptabilidad para adaptarnos a los cambios en el mercado laboral, a los cambios demográficos, a los cambios ambientales, y no pensar si estos cambios son humanizantes o deshumanizantes de las condiciones de vida de las personas. Es decir, este voltear a ver la rapidez de los cambios y no cuestionar por qué suceden y promover la adaptación a estas nuevas condiciones de vida y no su transformación si es que deshumanizan. Y últimamente un imaginario neoliberal, es decir, se ha hablado ya un poco acerca de la participación cada vez mayor y más cuantiosa del sector privado en la educación, pero también de una lógica de la educación como un servicio que se puede transaccionar. Es decir, el peligro de este fenómeno tiene que ver con entender la educación no como un bien público, sino como un bien privado, es decir, para el cual entonces se requiere de la participación privada y del financiamiento privado de las personas para la educación, porque los beneficios son individuales y no colectivos. Este imaginario también, se ve ejemplificado por estas tendencias hacia la privatización cada vez mayor de la educación. Entonces, en términos de contexto, yo diría, no sé si pasar a las implicacions o si hacemos una pausa para seguir hablando del contexto. Fem una pausa i passem Muy bien. al Joan Manel, si et sembla. Molt bé, Gràcies. doncs, moltes gràcies, moderadora, Cantado, Carlos, i moltes gràcies a l'organització de permetre'm participar en aquest moment realment obert, viu i esperançador, sobretot. I gràcies, per descomptat, a totes les persones que manifesteu aquest interès i que des de la base esteu intentant aportar energia, coneixement i compromís. Però com que el temps és curt, entro de seguida en matèria i voldria entrar-hi perquè penso que respon a la proposta de la moderació i els correus que ens vam intercanviar ahir vespre. Jo començaria per fer un petit comentari del títol del nostre panell. El títol diu «Fer efectiu un propòsit competencial en un món complex». I els de filosofia tenim una mica la mania de dir, doncs, siguem precisos en el coneixement de les paraules i el seu sentit. Què vol dir fer efectiu? Jo diria que hauríem de preocupar-nos que la efectivitat no fos aquesta efectivitat derivada del context que acaba d'assenyalar Carlos, una efectivitat inspirada per un cert mercantilisme, que no fos una efectivitat estadística, sinó altament personalitzada. És a dir, en educació, els números ens han de preocupar només en un bon sentit, que és el de fer-nos capaços de comprendre el sentit matemàtic de l'univers, però no ens han de preocupar tant
en el sentit del resultadisme estadístic. Per tant, efectivitat no estadística, sinó personalitzada. Segon, propòsit competencial. Jo crec que la paraula competència, que és una paraula avui protagonista de l'educació, que segur que ho ha de continuar sent, té un petit perill. Està massa propera, etimològicament parlant, a la paraula competitivitat. De tal manera que jo tendeixo a fer-la servir poc per evitar la confusió. Per mi, el propòsit competencial que està en el títol ha de desactivar la tensió i l'obsessió. I ha de ser un propòsit competencial marcat per la serenitat, per la integralitat, per la no competitivitat i per dues paraules que han anat sortint en la conferència inaugural de Mayor, per la llibertat i per la creació. Per mi, la competència radical de la persona és exactament la seva llibertat. Des d'aquesta competència totes les altres són possibles. Sense aquesta competència totes les altres són artifici. Jo diria doncs, que la competència l'hem de desactivar d'aquest perill d'assimilació competitiva. I finalment el món complex. Has dit molt bé, Fina, que el teu avi i els avis de tots segurament deien que el món era complicat. La complexitat és la versió moderna de la complicació. És un eufemisme. I tota època ha tingut la seva complicació, moltes vegades pitjor que la nostra. Però és veritat que hem de ser conscients de la nostra pròpia complicació per intentar nosaltres nedar, navegar enmig d'ella i, sobretot, fer capaços de nedar i navegar els nostres infants. Aquest món complex, jo diria que té unes característiques, bona part de les quals ja han estat dites, però jo les repassaré amb la intenció de treure'n després alguna conseqüència educativa. Primer, la globalització forma part d'aquesta nostra complexitat de manera molt específica. I la globalització pot ser entesa de moltes maneres i jo he trobat una de les definicions que a mi em semblen més concretes i condensades i precises, que és que la globalització és, sobretot, una forta contracció de l'espai i una intensa acceleració del temps. Si ho penseu bé, això és el que està passant. S'ha dit abans també, abans la gent vivia en un quilometratge molt reduït, avui vivim en un món ampli. Ja no hi ha fronteres, per dir-ho així, encara que malauradament també n'hi ha en segons quins sentits. Aquesta contracció de l'espai és menys perillosa encara que la intensa acceleració del temps a efectes educatius. Kant, el filòsof, ja ens va ensenyar que tot el que després pot passar cap al món de la intel·ligència ha de passar pel món dels sentits i que el temps i l'espai són els que organitzen la recepció del món. Temps i espai, per tant, són dues condicions essencials de la construcció personal que ara ens han estat alterades per la globalització. I, per tant, l'educació ha de concentrar-se molt en el que podríem anomenar bona administració tant de l'espai com, sobretot, del temps. La mobilitat extraordinària que hem aconseguit gràcies a la tecnologia dels transports i de les intercomunicacions, la mercantilització que ha sortit aquí, una característica també fonamental de la nostra complexitat contemporània, l'individualisme ferotge en el qual ens hem instal·lat. Han sortit diverses vegades abans Reagan i Thatcher, és a dir, fa uns 40 anys que aproximadament es va consagrar l'individualisme com la forma òptima de vida, quan és evident que des del punt de vista educatiu l'individualisme és antieducatiu. Perquè sempre hem dit i hem comprovat i sabem que una gran finalitat de l'educació és la bona socialització. I socialització és justament el contrari d'individualisme excessiu. Crec que també s'ha de tenir com a present de la nostra complexitat el presentisme obsessiu, aquell factor del temps. Vivim en un presentisme que ens fa menysprear el passat, donar-lo per caducat i depredar el futur, amb la qual cosa estem fent un mal negoci temporal extraordinari, la desmemòria que això porta i un factor que sembla menor però que és important també, una agudització del visualisme. Sabeu que fa uns anys el sociòleg italià Sartori va decidir que havíem passat de ser homo sapiens sapiens, que ho hem de dir dues vegades per convèncer-nos que som una mica sapiens, hem passat de ser homo sapiens sapiens a homo videns videns, l'home que mira i no para de mirar. Les imatges són extraordinàriament llamineres i el nostre món és ple d'imatges i estem abocant imatges d'una manera probablement desmesurada sobre els nostres nens i nenes que tenen un petit inconvenient, que desplacen el valor de la paraula. Altra vegada, gràcies, professor Mayor, perquè des de la bioquímica ens dius, en els que creiem que la paraula és essencial perquè forma part de la nostra vida docent i de la nostra vida personal, que la paraula cada vegada serà més important. En un món on probablement la intel·ligència artificial serà desbordant, ja ho és, però ho serà encara més,
La intel·ligència natural haurà de compensar l'omnipresència de la intel·ligència artificial. I la intel·ligència natural té una ànima, paraula, logos. I la formació en la paraula és l'única que ens pot alliberar del predomini obsessiu de la imatge, que és interessantíssima. És boníssima en molts sentits, per exemple, per la formació plàstica, per la sensibilitat estètica, però que de cap de les maneres ha de substituir el valor de la paraula i allò que es deriva del valor de la paraula, que és la capacitat del diàleg. Jo deixaria aquí aquesta descripció de la complexitat per continuar el diàleg i no ocupar excessiu temps. Bé, doncs, continuem i el que anirem fent és un trànsit suau entre aquesta complexitat global i, si us sembla bé, l'escola, que és la raó, una de les raons per les quals som aquí, l'escola. Trasladem a l'escola, ens situem a l'escola, ens situem a les aules. Acceptem la complexitat i no ens hi enfrontem, no cal que gastem energies, això és així. Entenem i acceptem que cada ésser humà és únic i irrepetible. Per tant, tots som diferents. Ja no hi ha diferents i molt menys desiguals. Abans ens deien també la importància de pensar els coms. Com pensem, com encetem, no encetem, com ens hi posem per a aquesta escola per a tots. Una escola que ja fa temps va l'eslògan diferents sí, desiguals no, ara potser ni una cosa ni l'altra, som tots diferents. Ja no és un tema, però com és aquesta escola, que és l'escola per tots. Bien. Gràcies. Siempre me toca iniciar después de estas preguntas tan Això com vulgueu ambiciosas. vosaltres. Pero, bien, me gustaría retomar un poco lo que había dicho Joan acerca de la complejidad para poder situar la noción del propósito y en particular de la escuela y en específico de las competencias al interior de la escuela. Uno de los proyectos que estamos haciendo, que mencionó ya Val, es un estudio sobre la complejidad de la gobernanza educativa. Es decir, entendemos que este contexto que planteábamos tiene implicaciones específicas con cómo se organiza la escuela, con cómo se organiza la vida escolar, con cómo se define el currículo, la evaluación, etc. Y es justamente en esa conexión entre el entorno global y el entorno local, es decir, en cómo se negocian sentidos, significados, y también qué tipo de relaciones de poder hay entre ambos niveles. Nosotros hemos encontrado que existen tres grandes, les llamamos blurring lines, o fronteras que se desvanecen, que quizá atendiendo nuevamente a la diferencia temporal entre hace 20 años y hoy, encontramos que se desvanecen cada vez más estas divisiones o estas fronteras entre, por un lado, lo global y lo local, es decir, como espacio en el que se diseña la política educativa. Por otro lado, la línea entre lo público y lo privado también se va desvaneciendo, ahora con las alianzas público-privadas. Si la definición de la educación es de carácter público, en el espacio público y con la participación de toda la ciudadanía, o si se va definiendo más con base en algunas voces que se escuchan más que otras, desde el sector privado, por ejemplo, y también una línea que se desvanece entre el aprendizaje formal, la educación escolar, y el aprendizaje no formal. Es decir, cada vez más asistimos a una realidad en la que aprendemos en muchos más ambientes y entornos que el formal, y eso representa también un reto para la escuela en particular. Cómo reconocemos esos saberes que cada persona tiene desde sí, por su propio bagaje, por su propia sociabilidad, por su propia socialización, por aquello que trae desde casa. Creo que en términos de gobernanza eso marca unas implicaciones específicas sobre la educación y en particular tiene efectos sobre la noción de competencia. Es decir,
remito un poco al discurso hegemónico que decíamos que estaba un poco montado en un imaginario social neoliberal, por un lado, y basado en el desarrollo del capital humano, ha hecho que se dé prioridad a algunas competencias sobre otras. Entonces, yo creo que uno de los efectos de este contexto que hemos dibujado es que se erosiona la multidimensionalidad de la educación. Es decir, ya no pensamos en la educación en todas las esferas de la vida de las personas, espiritual, cognitiva, emocional, sino que se priorizan los conocimientos y las habilidades sobre las actitudes y los valores, por distintas razones, que tienen que ver con la complejidad de poder hacer un currículo que sea abarcativo de todo, con la complejidad de evaluar estas competencias, que esta parte de la evaluación también es uno de los rasgos que viene acompañado de esta visión educativa. Entonces, por un lado, se priorizan los conocimientos y habilidades, se presta menos atención a las cuestiones actitudinales y valorativas, y por otro lado, al mismo tiempo de que se prioriza el conocimiento, se prioriza un cierto tipo de conocimiento y un cierto tipo de saber hacer. Es decir, hay una homogenización también, esta parte de los imaginarios globales, de los regímenes de verdad, diría Foucault, que nos hablan acerca de cuáles son aquellas competencias que son realmente valiosas. ¿Qué es aquello que de verdad debes de aprender? Cuando hablamos de educación básica, ¿qué es aquello que es lo básico y es lo básico para qué? Es decir, digamos, estas son las grandes preguntas que abren un poco o que de alguna manera dirigen el sentido y la noción de competencia. Y finalmente, el pragmatismo, es decir, existe una prioridad por el saber hacer, por la aplicación, por el ser competente, en este sentido de competencia competitiva, de la que nos hablaba Joan, y no ser competente en un ámbito específico del saber, del conocimiento. Y obviamente un énfasis que hace esto por los resultados del aprendizaje, ¿no? Esta parte de la evaluación sumativa como una herramienta, decimos en inglés que it's the tail that wags the dog. Es la cola la que mueve el perro y no el perro el que mueve la cola, ¿no? Es decir, una parte de la evaluación, que debe ser solamente una parte de la educación, acaba siendo la que define el propósito, ¿no? Eso es algo que me parece importante como un reto para definir cuáles son las competencias que queremos promover en la acción educativa. Entonces, cierto es que la noción de competencias puede ser, digamos, polisémica. En cualquier situación hablamos de conocimientos, habilidades, actitudes, valores, muchas otras cosas más, pero me parece que el propósito es muy importante. ¿Para qué queremos este tipo de conocimientos? ¿Para qué queremos desarrollar estas habilidades? ¿Para qué queremos un cierto tipo de actitudes o un cierto tipo de valores? En el trabajo que hacemos en la UNESCO y en particular en la publicación en la que baso la presentación, que es replantear la educación, pensamos que el propósito de la educación se entiende a partir de una visión humanista que pone en el centro, como se ha mencionado ya, la dignidad de la persona. Es decir, una visión basada en los derechos humanos que tiene entonces un conjunto de principios que son éticos, que son universales y que tienen que ver con la dignidad, que tienen que ver con la libertad, que tienen que ver con la responsabilidad, con el respeto de la diversidad social y cultural y que tiene como último objetivo sostener y ampliar la dignidad, la capacidad y el bienestar de todas las personas entre sí y de las personas con el medio ambiente. Pensamos por ello que la preocupación central está puesta sobre el desarrollo humano, social y sostenible, con mayor atención a la equidad y la inclusión y desde el reconocimiento de la riqueza cultural, es decir, las distintas cosmovisiones, las distintas ideas del mundo, tratando de reconciliar lo universal y lo particular, tratando de conciliar lo global y lo local. Mi última palabra sobre la parte de propósito tendría que ver con pensar justamente de nuevo en la multidimensionalidad
de la educación y no solamente en el saber hacer, no solamente en el conocimiento. Es decir, Gert Biesta, que es un sociólogo, quiero decir holandés, pero no me acuerdo, está en la Universidad de Goldsmiths en Londres, hablaba que lo retoma de muchos otros teóricos, esto no es nada nuevo, pero hablaba de una función social de la educación que es tripartita. Y en el caso de las competencias suele ser la situación que la cualificación es la noción prioritaria cuando se habla de competencias, cuando se evalúa competencias, es decir, el saber hacer, la cualificación para el trabajo, la cualificación sobre un oficio, la cualificación sobre una competencia laboral. De hecho, cuando tratamos de revalidar y convalidar conocimientos previos, nos topamos muchas veces con que la mayor parte de los sistemas que existen para hacer el reconocimiento, la valoración y la acreditación de los conocimientos previos vienen del sector de la FP, ¿no? Vienen del sector de reconocer que se sabe hacer algo, pero no reconocemos que una persona sabe ser de alguna cierta manera, o sabe convivir, o sabe estar, o sabe promover, etc. Entonces, bueno, decir que la función social de la educación no es solamente la cualificación, sino que tiene que ver también con la socialización, que nos llevaría a voltear la mirada hacia otro tipo de competencias, ¿no? Que tienen que ver más con la convivencia, con la paz activa, con la ciudadanía. Y particularmente la tercera función social que menciona Biesta es la de subjetivación, es decir, es la construcción del sujeto, la construcción de la práctica de sí, diría Foucault. Es decir, son aquellos ejercicios cotidianos que son parte de la educación por la cual nos construimos como seres humanos, nos construimos de cara y de frente a la otra y al otro, y que nos definen, y que nosotros acabamos definiendo. Es decir, es el sujeto como sujeto y objeto de la propia actuación humana. Este proceso de subjetivación me parece importante porque tiene un carácter moral y un carácter ético importante. Es cómo asimilamos las normas y cómo nosotros hacemos normas de convivencia, de cotidianidad, para lo privado y para lo público. Entonces, yo diría en términos de propósito final, que sería una educación humanista basada en estos principios, que tiene como finalidad la dignidad, la capacidad y el bienestar de las personas y del medio ambiente, y en particular una educación que es multidimensional y que cumple una función social que no es solamente aquella de cualificar, sino también de socializar y de subjetivar. Continuem. Sí, gràcies. Enllaço justament amb això, amb aquest propòsit final que jo crec que ha d'inspirar tot el procés educatiu en tota etapa, des dels 0 anys fins al moment final de la vida. Jo diria que la paraula humanisme és una paraula bona perquè té un arrelament profund en la cultura de les societats nostres i l'únic problema que té és que s'ha fet servir també per coses bastant diferents i potser caldria fer una revisió del concepte d'humanisme, però no és ara el moment de fer-la. Jo el faria servir en el sentit que tots el tenim més o menys en el cap i que ens remet a una cultura clàssica on hi ha alguns elements de proposta educativa que penso que valdria la pena de recuperar. Hi ha un concepte en la Grècia clàssica que va enfrontar a Sòcrates i Plató amb els sofistes perquè tots dos deien, els dos bàndols, deien que eren experts en això que diré ara, amb la característica que els sofistes varen cobrar per transmetre aquest coneixement i Sòcrates i Plató no cobraven, encara que es deixaven afalagar. Dic que els sofistes varen cobrar i li fem un petit homenatge a tots els docents perquè varen fundar la professió docent. Gràcies a això podem tenir un salari els que ensenyem. Però bé, els sofistes, deien Sòcrates i Plató, posaven aquest ideal que ara esmentaré al servei del poder, de la cerca i manteniment del poder, mentre que Sòcrates i Plató pensaven posar-lo al servei de la justícia, és a dir, de la justícia personal, l'equilibri personal, i de la justícia social, l'equilibri entre els diferents grups socials. La paraula és una paraula que sona una mica malament, que és kalokagathia, que és una fusió en abstracte de dos adjectius grecs, kalos, que vol dir vell, amb B alta, formós, i agathos, que vol dir bo. I deien ells, tant uns com altres, que eren capaços de formar els joves de la Grècia clàssica, sobretot de la ciutat d'Atenes, en aquesta fusió de bellesa i bondat.
Per nosaltres, en les nostres llengües, és impossible trobar una sola paraula que sintetitzi la calocagacia. Però jo m'he permès el luxe de considerar que una bona traducció, adaptada a la nostra mentalitat, seria la següent. Calocagacia, feta de bellesa i bondat, es podria dir elegància d'esperit. En aquesta noció d'elegància d'esperit hi hauria dos continguts que responen al vell ideal humanista grec. Per una banda, en el costat de l'elegància, estaríem fomentant el component físic i estètic de les persones. És evident que l'elegància té a veure també amb el cos, però que l'elegància té a veure també amb la sensibilitat. Aquest cos i aquesta sensibilitat, com ha recordat també abans el professor Mayor, ha estat marginat tradicionalment en l'educació. Es considerava, si és que hi era present, una Maria, que havíem dit abans. La formació estètica, la mateixa formació física, que ha anat guanyant pes, però no acaben de tenir el pes que haurien de tenir. Però en el cantó de l'esperit hi hauríem de situar aquells dos altres factors que ens constitueixen com a humans d'una manera principal, que és el coneixement, òbviament, i un coneixement crític, no un coneixement només funcional, mecànic i aplicable, i la bondat, és a dir, la característica personal de bona disposició respecte als altres, que és aquest component essencial de la nostra vida, sense el qual és impossible la societat. Si la societat pot tirar endavant és perquè hi ha almenys nuclis molt densos de persones bones, que estan disposades a compartir allò que tenen amb els altres, sigui element material, sigui element espiritual o cultural. Des d'aquest punt de vista, doncs, recuperar l'humanisme. Però l'humanisme no es pot recuperar, i ara insistiré en el que ja he insistit abans, si no és també fent homenatge a allò que els humanistes grecs i després llatins varen considerar essencial, que és la paraula. Perquè és només a través de la paraula que som capaços de comprendre'ns, de fixar-nos objectius, d'evitar que la cua mogui el gos, perquè tenim clara la noció de gos sencer, i tenim clar que la globalitat és més important que la particularitat. Per tant, aquest entrenament, aquest afinament constant en el coneixement de tota la nostra capacitat de parlar. Perquè aquesta és la que després ens permet passar als elements instrumentals que ara comentaré, fent primer un petit viatge en honor a l'Escola Nova XXI que es connecta amb l'Escola Nova de començaments del segle XX, de la qual jo només llegiré, perquè són molt breus, 4 articlets de la declaració que va fer Adolphe Ferrier a Ginebra l'any 1912. Són els següents. El número 8, llegint malament, diu: al costat dels treballs programats es concedeix un lloc als treballs lliures que desvetllen el gust dels nens i els desperten l'esperit d'invenció i el seu enginy. 1912. Que també treballin lliurement, que no sigui tot estrictament programat, perquè el nen i la nena han de créixer en la capacitat d'imaginar, d'inventar, de fer la seva. El punt 14 deia: l'educació es fonamenta en l'activitat personal de l'infant. Això és molt important, òbviament. Per això també de l'Escola Nova se'n va dir, en altres moments se n'ha dit escola activa, perquè dona una importància transcendental al paper protagonista de l'acció del propi nen, que ha de ser individual i en equip. El punt 21 deia: l'educació moral, que és una expressió que avui potser queda una mica passada de moda, però que hauríem de recuperar en el seu millor sentit, avui en diríem la capacitat ètica, com la intel·lectual, no s'ha d'exercir de fora a dins per autoritat imposada, sinó de dins a fora per l'experiència i la pràctica gradual del sentit crític i de la llibertat. Això té més de 100 anys i avui, evidentment, pot continuar inspirant Escola Nova XXI i, per tant, crec que està molt bé haver recuperat aquell concepte. Però és que l'últim article, dels últims, el 27, eren 30, el 27 deia: ni més ni menys, l'Escola Nova és un ambient de bellesa. Un ambient de bellesa. No tant una bellesa, diguem-ne, superficial, de tests a les finestres i d'una porta més ben pintada mal, sinó un ambient de bellesa. És un lloc on la sensibilitat per les coses que valen la pena està a flor de pell. I s'expressa musicalment, i s'expressa plàsticament, i s'expressa relacionalment, i s'expressa en un cor musical, s'expressa en el joc, en 1000 maneres. L'ambient de bellesa és més que la pinzellada de bellesa. Bé, jo crec que són conceptes que val la pena de recuperar per dir, i amb això ja faig l'última part de la intervenció, intentant respondre en el com. Home, jo crec que hi ha uns coms múltiples, i el que jo diré, per tant, és una petitíssima part del que caldria dir.
però jo concentraria el com, és a dir, la manera d'aplicar aquests ideals des de la calocagafia fins a l'activitat personal de l'infant i la seva formació moral, etc. Primer, pensar en el concepte que a mi em sembla altament ric des del punt de vista educatiu de l'escola i l'aula com una comunitat de diàleg. Comunitat perquè hi ha voluntat d'unió, comunitat ve d'unió, òbviament, i de diàleg, perquè allò que més s'ha de fer a l'aula és dialogar en totes les direccions. Del mestre als nens, per descomptat, però dels nens al mestre també i dels nens entre ell. Un diàleg multilateral que es diria ara. Segon, la idea d'aprenentatge artesanal. L'artesania no és només fer una ceràmica, que està molt bé. L'artesania és aplicable a tots els ordres de la vida. I què és el que caracteritza sobretot a l'artesania? Primer, una forta identificació entre l'artesà i el seu producte. No l'alienació que havia dit el marxisme que es produïa en les cadenes de producció industrials i que el treballador estava lluny del valor del seu producte, no, sinó una identificació forta del nen amb la seva pròpia activitat. I segon, un gust pel detall, un gust per la singularitat i per l'originalitat. Una activitat feta amb concentració i amb molta autonomia i molta llibertat. I el tercer punt, la interacció múltiple. És a dir, s'ha dit abans també per part d'en Carlos, tenir en compte que la millor educació formal és la que incorpora la no formal i la informal. És a dir, que l'escola tota sola no pot carregar amb la responsabilitat d'una plena educació i que l'escola necessita fer poroses les seves parets perquè l'aire de la ciutat entri dintre de l'escola i l'aire de l'escola s'escampi per tota la ciutat, fent possible la idea de ciutat educadora en què es convoca a totes les parts de la ciutat a fer-se corresponsables d'una educació plena i integral de tots els seus nens i nenes. Molt bé, moltes gràcies. En tot cas, ara s'obren dos interrogants, ens heu deixat aquí davant. Em sembla, un és aquest. No podem exigir a l'escola tot el que se li està exigint. I s'ha dit abans i es desprèn de les vostres paraules també. Què hem d'exigir? Què hem d'exigir als mitjans de comunicació, als polítics, a les economies de consum? Què hem d'exigir? No des de l'escola, sinó des de tots els àmbits, perquè l'educació dels infants i de tots els ciutadans tingui un sentit més enllà de la instrucció i fins i tot de la competència. Què hem de demanar més enllà de la família, l'escola, l'educació no formal, l'educació formal, perquè en l'educació, en el dia a dia, en cada moment, els nens sobretot i els adolescents s'eduquen contínuament amb tot. Per tant, això, la tecnologia, mitjans de comunicació, societat de consum, què hem d'exigir? No demanar exigir. Sí? Podeu començar com vulgueu, Comenzamos conmigo, vale. Si voleu. Invertim l'ordre. Deu ser la tercera i última part del panell? Bueno, podem acabar en el moment que... Per tenir la deferència amb el senyor Carlos, que sigui ell el que tingui l'última paraula. Doncs endavant, comencem. Sí? Sí. Bueno, en tot cas, obrirem un torn de paraules després, Yo creo que mereces tener la primera y la última palabra. Vale, No, yo no sé si es Joan de Manel, merecer. endavant. Eres nuestro invitado estrella. Sí. No, però si me permites, jo entenc. Sí, Joan Manel, endavant. Doncs, a veure, jo diria, està molt bé, és molt concreta la pregunta, i jo tindria una llista molt llarga per dir, però no hi ha temps, però em concentraria en els següents punts. Exigència, em sembla molt bé que es digui exigència, en els mitjans de comunicació i en els polítics, perquè és evident que són dues parts del món social que tenen una responsabilitat transcendent per molts conceptes que no cal explicar, són obvis. Ara, jo diria que en els mitjans de comunicació una primera cosa que cal demanar-los en relació a tot, però també i molt especialment en relació a l'educació, és que abandonin la tentació espectacularista i la temptació resultadista. No cal fer espectacle de l'escola, ni per bé ni per mal. L'escola no necessita espectacle, necessita tranquil·litat, serenitat, sobrietat. Per tant, i no resultadismes, no obsessió amb els números, no obsessió amb els rànquings, perquè els rànquings són altament traïdors, perquè cada rànquing s'hauria de posar en proporció a la pròpia història de cada lloc
i possiblement quedaríem astorats de lo bé que anem, tenint en compte de lo malament que veníem. I no comparar-nos de manera immediata amb algú que fa molts i molts anys que va bé. Perquè dius que estem 3 dècimes per sota d'algú que fa molts anys que va bé. Sí, però és que nosaltres hem fet una carrera pròpia extraordinària. Per tant, jo diria, abandó de l'espectacularitat en tots els sentits. I l'altra, molt més profunda, que no serveixin a la postveritat, sinó a la veritat. Ara resulta que la moda és la postveritat. I jo em pregunto, la postveritat és veritat o no? Perquè si és veritat no li posem el post. Veritat? Clar, resulta que ara la postveritat, a Oxford s'han pres la molèstia de definir-la. I més o menys la defineixen de la següent manera. La veritat és allò que resulta dels desitjos de les persones, interpretats pels mitjans de comunicació i pels polítics. Per tant, la postveritat és el resultat d'una interacció interessada. D'una interacció interessada. Perquè els desitjos de les persones són els desitjos, però no són la veritat. La veritat és independent dels desitjos. Són 2 registres diferents. Per tant, pretendre que el registre de la veritat passi al registre dels desitjos remoguts des de l'esperit populista en el pitjor sentit de la paraula, home, doncs és un negoci fatal. Això ja ho feien els sofistes. Ja Sòcrates i Plató s'hi van enfadar perquè servien a la postveritat. El que passa que ells no ho deien així. Aleshores, jo crec que la societat, però molt especialment els mitjans de comunicació que tenen la responsabilitat de transmetre informació, a més de notícies, molt bé la distinció, doncs que, sisplau, que no serveixin a la postveritat, sinó simplement a la veritat. I els polítics? Bé, com que un ha estat polític ha de vigilar molt el que diu, perquè podria ser que algú digui, i per què no ho feies? Doncs mireu, els polítics jo crec que clarament se'ls ha de demanar que tampoc serveixin a la postveritat, perquè són ells, també molts d'ells, els que es dediquen a fomentar la postveritat, perquè és el seu interès. És a dir, Trump ha guanyat perquè ha creat una postveritat. Li han comprat aquesta postveritat. Ha connectat amb uns desitjos innobles d'una part de la població que ja els saluden brazo en alto. És que és molt greu el que ha passat, tot per la postveritat. Doncs bé, el polític, si us plau, també al servei de la veritat i no de la postveritat. I en matèria educativa, que deixi de ser l'educació la substitució de les velles lluites religioses. Perquè en el fons del fons, les batalles educatives que es donen al nostre país són batalles de residus de posicions religioses. No estic acusant a cap religió en concret, estic acusant a mentalitats derivades d'associació religiosa. I el que estic dient, l'educació és una altra cosa molt més sèria que l'adscripció a una orientació religiosa d'un tipus o d'un altre. I cal que, si us plau, hi hagi diàleg, hi hagi acord, hi hagi estabilitat legislativa i, més que estabilitat legislativa, obertura legislativa que permeti la responsabilització de les escoles. Els periodistes, i fan molt ben fet, no paren de dir un concepte que és autorregulació. Que no ens regulin els poders. Nosaltres ens hem d'autoregular, perquè si ens regulen els poders, retallen la llibertat d'expressió. Doncs miri, a l'escola no podem dir exactament el mateix, però ens hi podríem aproximar. Si us plau, autorregulació del món educatiu. Perquè si no, la llibertat, en el bon sentit de la paraula, no la llibertat d'ensenyament que es havien inventat alguns als anys 70, sinó la llibertat educativa, pateix. Molt bé. Gràcies. Carlos? Sí. Sí, muy bien. Yo creo que dos mensajes fundamentales tendrían que ir alrededor de, nuevamente, la multidimensionalidad de la educación, por un lado, y por otro, el sentido eminentemente político de la educación. Es decir, como preparé unas laminitas, para no dejarlas en el tintero, esto es solamente para ejemplificar algo que nos parece que sigue siendo vigente. Los 4 pilares de la educación del informe del OR. Yo creo que con esto se puede ejemplificar muy bien la multidimensionalidad de la educación. Es decir, cuando vemos que nos decantamos por un cierto tipo de competencias solamente, es decir, ya sean de estas cognitivas, como el aprender a conocer, o sean instrumentales, como el aprender a ser, o sean individuales, como el aprender a ser, o sociales, como el aprender a convivir. Cada una de estas dimensiones cognitiva, instrumental, individual, pero individual no individualista, sino ontológica, de definición del ser, o axiológica, valorativa en términos de la convivencia con otras y otros, si
vemos esto como una mesa de 4 patas. Si solamente ponemos toda nuestra atención y todas nuestras energías en una sola de las patas, la mesa se cae. Es decir, cuando el énfasis está en una sola dimensión de la educación, y máxime cuando esta dimensión es más utilitaria, produce resultados que no sirven plenamente al bien común, que no sirven plenamente al interés social y ulteriormente al interés individual. Ese me parecería un buen mensaje. Y un último mensaje tendría que ver con el carácter político de la educación, es decir, que el sentido de la educación, que el propósito de la educación es un propósito que se discute socialmente, que es un propósito que se pelea cotidianamente. Y que aún así, en la definición de estos propósitos nos encontramos con tensiones de distintos grupos que tenemos distintas ideas acerca de lo que debe ser la educación. Y me parece que habría que prestar atención a ciertas tensiones para la definición del tipo de competencias que queremos y del tipo de sociedad que queremos. Es decir, de tensiones en elementos que nos parecen valiosos, pero que en cuyo equilibrio, me parece, está como el chiste de la formulación. La tensión entre la identidad local y la ciudadanía global es una de ellas, ambos elementos que son valiosos, pero depende del énfasis que se ponga, depende de, digamos, el eje más axiológico con el que se aborde la tensión entre identidad local y ciudadanía global, puede tender hacia un cierto tipo de sociedad u otra. Entre tolerancia y otredad, la tolerancia como solamente el tolerar a los otros y no el abrazar la diversidad. Entre la construcción y la utilización del conocimiento como algo que también debe ser social y beneficiar socialmente. Entre la individuación y la sociabilidad, la participación y la democracia representativa. Entre la creatividad y este emprendedurismo, que ahora se habla mucho de la innovación y del emprendedurismo, pero con beneficios sociales, con beneficios extendidos para todas y todos y no solamente para algunos cuantos. Y una tensión que mencionaba don Federico Mayor entre lo que llamo yo paz y apaciguamiento. Es decir, la paz activa y no la paz pasiva. Es decir, también el derecho al disenso, el derecho a la desobediencia y el derecho a la objeción como una parte importante de la construcción de sociedades más democráticas y que me parece podrían bien inspirar un sentido de la educación y el tipo de competencias que queremos. Gràcies. Moltes gràcies. Ara, en tot cas, obriríem un torn de paraules que podeu participar, però, si ens sembla bé, voldria emmarcar tot això que hem estat dient amb la colla de mestres d'escola i d'institut que som aquí i que probablement ens n'adonarem o sentirem que hi ha un discurs que en aquell cas avui ha estat teòric però que existeix en el nostre país i un altre discurs pràctic a les aules que molt sovint veurem que no són compatibles. És com si ens moguéssim en aquest doble discurs. És com si ens estiguéssim acabant creient-nos allò que diem i no allò que fem. I això que estem dient, els espais, els temps, l'activitat lliure, la creativitat, la possibilitat de tenir una iniciativa per part dels nostres infants i adolescents, malauradament, no és el que habitualment i més sovint es repeteix i trobem a les aules. Necessitem d'aquest aliment espiritual, teòric, quan ens trobem, necessitem d'aquest per poder-lo traslladar. Ara bé, tenim una incògnita, la primera que obro, però que en tot cas després la marquem en tots plegats, que és com ens hi posem, per on comencem, o quantes coses comencem alhora. I deixaríem, perquè ens queden 10-15 minuts, per obrir un torn de paraules que poguessin intervenir en aquesta taula. Sí?
Hi ha algú que vulgui intervenir? Us hem deixat planxats. No sé, potser hem estat molt concentrats, molt... No? Bé, doncs podem aprofitar aquests 10 minuts per pensar o per intervenir en aquest doble discurs teòrico-pràctic amb el qual funcionem o estem vivint, si més no, en l'educació al nostre país i molt em temo que més enllà de les nostres fronteres. Què fem amb la formació de mestres? Què fem? Yo he venido aquí a hablar de mi libro. Què fem amb l'accés al funcionariat en aquest cas? Fem un apunt sobre aquests aspectes. Ja sé que serà un apunt, Bé, no cal dir, planteges la pregunta perquè és una qüestió essencial, és evident. Quan he dit abans que les lleis educatives haurien de ser obertes, també ho haurien de ser perquè fos possible una formació de mestres el més deslligada de l'academicisme rutinari. És inevitable que la formació de mestres es faci amb exigència acadèmica, és més, és desitjable que hi hagi exigència acadèmica, però probablement aquesta exigència acadèmica no s'ha de confondre amb l'academicisme. Tota cosa té la seva exageració possible i aquesta s'hauria d'evitar, perquè és evident que, encara que no podem dir que la formació de mestres fins ara hagi estat dolenta, però és evident que si ha tingut un defecte és que ha estat molt academicista. I per tant, que un component d'una formació de mestres immediata i futura hauria de ser molt vinculat a activitats pràctiques i a exigències de compromís personal que no sé com s'haurien de formular, però que s'hi hauria de pensar. És a dir, hauríem d'intentar transmetre en els futurs estudiants de magisteri que no van a fer carrera administrativa, sinó que van a un territori sagrat, que és el territori del tracte personal. Un professor de Harvard, Robert Reich, fa uns anys va ser també secretari d'Estat als Estats Units de Treball i va dir, en el món que ve hi haurà 3 tipus de feines. Feines rutinàries, n'hi continuarà havent, encara que hi hagi també moltes màquines que les faran, continuarà havent-hi persones que faran feines rutinàries, diguem-ne de poc valor creatiu. Hi haurà feines persona a persona i feines amb forta càrrega analítico-simbòlica. El país que vulgui ser ara sí competitiu en el sentit més fort de la paraula ha de procurar tenir una majoria de gent en la tercera categoria, però la segona és fonamental per alimentar la tercera, que és la del servei persona a persona. Hi ha 2 professions, especialment 2 professions, que continuaran sent necessàries, que són les professions lligades a la salut humana i les professions lligades a l'educació. Aquestes són fonamentals perquè sigui possible tenir una societat que estigui preparada per l'exigència alta de caràcter analític i simbòlic que una societat avançada necessitarà. Per tant, per aconseguir això, l'exigència de la formació de mestres ha de ser màxima. Màxima, perquè has de fer persones amb una alta capacitat cognitiva, però amb una altíssima capacitat personal. És a dir, que tinguin un ser encara més gran que el seu coneixement, que ha de ser grandiós. Dicho lo cual, ja sé que et surt molt barat dir això, sí o no, però és que no sé què més dir. Posem-nos-hi. Si més no, sabem per on començar. Sí, exacte. Carlos. Solamente para retomar uno de los puntos acerca del profesorado, que muchas veces se interpreta como ese grupo de personas que implementan las decisiones de otras personas, que son más sabias y más poderosas. Y creo que es importante devolver a la profesión docente ese carácter de cohacedores de política. Es decir, la política educativa no es una cuestión que se hace en una esfera, aunque ahora le llamamos esfera política solamente a la esfera gubernamental, sino que es digamos, las y los docentes son cohacedores de política educativa, no solamente implementan, es decir, en el día a día, en esta, digamos, dialéctica educativa
que puede ser un puente para atender entre la práctica y la teoría. ¿Cómo teorizamos desde la práctica? Es decir, son quienes están en el día a día, son quienes están atestiguando las dificultades, son quienes están atestiguando las consecuencias de los contextos en los que viven sus familias, las y los aprendices, etc. Y ese tipo de, digamos, de fotografía de la realidad que las y los docentes pueden hacer son las que sirven para recontextualizar la educación, para recontextualizar el proceso. Es decir, no hay una manera de disociar el contenido de la educación con el contexto al que debe de responder. Por eso me parece importante decir la importancia del entorno local en la definición de las competencias, porque es a las necesidades locales, no solamente a los dictums globales a los que responden. Molt bé, moltes gràcies. I aniríem per acabar. En tot cas, ja m'agradaria deixar dos pensaments oberts aquí. Moltes gràcies a vosaltres, a tots dos. Un dels pensaments seria que si pretenem deixar algunes de les pràctiques en el passat, perquè aquest passat sigui passat, no n'hi ha prou que passi el temps. I un dels pensaments és hem d'intervenir amb consciència de cap a on anem o de què volem. La intervenció des de les aules i des de les persones que afortunadament dediqueu el temps a pensar-ho, ja he dit, és aliment espiritual, és imprescindible. I un altre, que a mi m'agrada sempre deixar-ho gairebé com a tancament, i en tot cas si després vosaltres hi afegiu, és que no escola nova 21, 21 sí perquè és avui, no escola avançada, no escola del futur. Avui, ara, és possible concebre la infantesa des d'un altre lloc i és possible concebre l'educació des d'un altre lloc i és possible un altre tipus d'escola. Segur. Gràcies.